Si no només ens mirem a nosaltres, sinó mirem el nostre entorn immediat, és a dir, aquells paisatges que nosaltres generem, el que veiem és que cada cop també són més homogenis. Què passa quan tu agafes alguna part de la teva cultura, no? I en lloc de tindre el valor poder tradicional, fico aquí cometes, no? Mica en mica es va dirigint cap a un valor purament econòmic, purament productiu, purament eficient. Bon dia, Cristian, com estàs? Molt bon dia, Enric. Molt content d'estar aquí, molt content de començar amb aquest primer capítol, que ja hem dit que anava sobre Uniformitat. uniformitat. Finalment diem el títol bé, uniformitat. Una idea, com les 4 que avançaran, no? Que pensem que és fonamental, estructural, clau. Per mi, personalment, diria que és com una miqueta més clau que les altres, no? Perquè des d'allà, en realitat, es generen... Això té moltes conseqüències. Comencem amb el tema, si us sembla bé. Anem directes a fer una anàlisi que ens ajudi a interpretar per què la diversitat és un problema, per què la falta de diversitat, perdó, és un problema, tal com estem vivint. Clar, quan ens imaginem a nosaltres mateixos com a éssers humans, quan diem éssers humans, una de les coses que ens apareix automàticament al davant és una diversitat de formes físiques, maneres de ser, etc. Si nosaltres, quan mirem el concepte d'éssers humans a dia d'avui, veiem que aquesta diversitat inicial cada cop és més homogènia. Sí, és més semblant als nostres pentinats, la roba que portem, quins colors portem, quins cotxes tenim, com vivim, què fem a la feina, com treballem, com gestionem el temps lliure. I ara mateix el món Com són les ciutats. Com són les ciutats. Cada cop són més semblants. Un pot viatjar molt i cada cop són més semblants. Aquesta és la part humana que més o menys segur que tots ens hem anat poc o molt fixant, no? De que cada cop el planeta era més igual, anéssim on anéssim, i tot era més homogeni. Si no només ens mirem a nosaltres, sinó mirem el nostre entorn immediat, és a dir, aquells paisatges que nosaltres generem, el que veiem és que cada cop també són més homogenis. Cada cop l'agricultura que es fa arreu del planeta és exactament la mateixa, amb les mateixes espècies, amb els mateixos tractaments, i això ens acaba donant uns paisatges molt semblants on hi poden viure unes espècies que en realitat són poques i també són bastant semblants arreu del planeta. Per tant, nosaltres, poc o molt, el que estem fent és el món més petit. Totalment. Reduint a través de, resumeixo aquí això una mica, no? A través de la nostra activitat estem veient que té conseqüències respecte al reste de la vida, perquè si, per exemple, tenim una agricultura que funciona en termes generals de forma uniforme, doncs és evident, no? És evident que les espècies que podran habitar allà seran les mateixes. Quan ens miràvem aquest capítol, no? I trobàvem exemples arreu del món sobre aquesta idea, una de les posàvem de manifest, no? És que semblaria, no? Que en aquest món actual que tenim, no? Només hi ha un valor molt clar, no? Que és l'economia. Tot s'ha de fer per l'economia, tot es justifica a través de l'economia. Tot té allà cabuda si jo després de fer allò tinc més diners. Sí. No? I allò que normalment ens pensaríem, doncs clar, no? Si és que si no, per què ho faríem, no? Doncs sota aquesta idea, buscava una mica llegint, em trobava un fenomen bastant interessant, no? A Papua Nova Guinea tenim allà un fenomen que en diem intercanvi cula. Allà tenim una població que habita en l'arxipèlag, és a dir, habiten al mar, no? L'utilitzen, es comuniquen a través de canoes, viatgen a través de canoes, i
viatgen viatjaran per molts motius, però hi ha un motiu especialment important per ells. Ells comparteixen uns braçalets o uns penjolls que estan fetes amb unes petxines i fan centenars de quilòmetres per trobar-se amb una persona, previ acord, per trobar-se, intercanviar-se la petxina, el braçalet o el collaret, fer tota una ritualística al voltant d'aquest intercanviament, on s'explica la història del braçalet, on s'explica la història del penjoll, i continuem. Cadascú torna cap a la seva casa, i després, en algun altre moment, aquell intercanvi es torna a fer amb alguna altra persona, on hi ha hagut un previ acord, i es torna a generar aquella ritualística al voltant de l'intercanvi. L'intercanvi simplement perquè vull intercanviar, perquè em vull trobar amb tu, perquè vull que m'expliquis aquell penjoll d'on ve o aquell braçalet d'on ve, i és un honor fer-ho. Sin más, això no ho hem d'entendre nosaltres, amb la nostra mentalitat occidental de hòstia, jo per què fesaria centenars de quilòmetres amb una canoa per intercanviar una petxina amb un braçalet amb l'Enric, no? No ho faria. Bé, això nosaltres no ho hem d'entendre, l'únic que podríem fer és respectar-ho, no? Però també, si anem un pas més enllà, hem de dir, hòstia, nosaltres normalment les coses només les movem perquè, torno al que deia al principi, no? Hi ha un valor, una voluntat, més ben dit, de generar economia amb allò. Si no hi ha voluntat de generar economia, jo per què hauria de fer-me centenars de quilòmetres per transportar allò? Per amistat. Per amistat aquí fem altres coses, potser, no? Sí. No? Podríem dir que la nostra relació, en relació d'amistat, doncs, té altres línies d'acció. Bé, allò important és, es poden moure mercaderies centenars de quilòmetres pel simple fet de que hi ha voluntat de trobar-se amb algú. No cal només fer coses perquè hi hagi una voluntat econòmica al darrere. Aquest exemple normalment tindríem de dir això és una tonteria, no? Això és primitiu, això és senzill, això és moltes coses, no? I estan totes bé, és perfecte. Com que estem fora, doncs ho jutgem, no? Però potser això és el problema. No? Així limitem altres formes de fer agricultura, altres formes de fer les ciutats, altres formes de que la diversitat, en termes també biològics, puguin ser simplement, no? Sí, sempre ens segueix sorprenent des d'on estem instal·lats quan la gent fa les coses per motius que no siguin purament de rendiment econòmic. I ens segueix sorprenent, a més a nosaltres, que venim d'unes cultures on això també era habitual i a dia d'avui no ho sabem reconèixer. Ho hem oblidat. I hem oblidat la necessitat d'aquesta diversitat. Jo aquí t'agafo la pilota i me l'enduc cap al meu terreny. Me l'enduc cap al terreny de la biologia i, per tant, quan parlem de diversitat, els biòlegs parlem de biodiversitat. Sí? La biodiversitat què és? Doncs és bàsicament el conjunt d'espècies que habiten el planeta i les interaccions que tenen entre elles. I una de les coses que permeten aquestes interaccions que tenen el conjunt de les espècies vives del planeta és que permeten que nosaltres existim. Dit d'una altra manera, si no hi ha aquesta biodiversitat, nosaltres no hi som. Si no hi ha centenars o milers d'espècies que ens acompanyin diàriament en el nostre dia a dia, nosaltres no existim. Ara mateix, la principal crisi que vivim en aquest planeta és una crisi de pèrdua massiva de biodiversitat. Aquesta biodiversitat aquesta pèrdua afecta enormement com funcionen el conjunt dels ecosistemes del planeta. I ho afecta de tal manera que allò que dèiem a la introducció de venen temps que potser seran complicats, venen temps que seran de canvis, la pèrdua massiva de biodiversitat és el principal causant d'aquests possibles temps difícils, sí? D'aquest futur una mica boirós. Sí? La pèrdua de biodiversitat arrossega el conjunt de la vida, perquè la vida en si, la seva gran aposta, la seva aposta estratègica de joc és precisament la diversitat.
Fiquem un exemple. Sí, penso que Fiquem un exemple. a través d'entendre, i aquí tu ja portes temps fent-ho, no? A través de l'observació de diferents espècies, no? Normalment, persones com jo, que no, al final no ens hem ficat a de fons, no? Entendríem, aquests animals sempre fan el mateix, no? Sí, tendim a fer un cromo senzill. Super senzill, super simple, aquest animal és així. Correcte. A mitja conversació ja te n'adones que estàs profundament equivocat, no? Sí, això també en parlarem en episodis que venen després. Tot plegat forma part d'un joc que al final és totes les espècies són molt simples, són molt previsibles i fan només això, menys nosaltres, Que som llestos. que som absolutament diferents i especials. Però això ja en parlarem quan toqui, que ja surt més endavant. Sí? Deia que us ficaria un exemple precisament amb aquesta línia, no? De fins a quin punt la diversitat queda a vegades amagada. Us parlo d'una espècie, un ocellet, la majoria ho coneixereu, el pit-roig. Pit-roig, un ocellet molt simpàtic, normalment els mesos de tardor i hivern li agrada estar en jardins, en horts, en parcs, tothom més o menys n'ha vist algun, ja ha interactuat, és aquell ocellet amb tot el pit vermell, que se'ns acosta, rodonet, que no té massa por, sí? Clar, nosaltres podríem pensar, com deia en Christian, que, home, el pit-roig, molt fàcil, mira, a la primavera i estiu cria en boscos i llavors a l'hivern, doncs, ve aquí en zones humanes. No, ja és una mica més complicat. Pit-roig, que és realment un dels ocells amb aparença de funcionament més simple, resulta que aquell pit-roig que tu has tingut tot l'hivern al teu jardí, potser havia nascut al bosc de darrere casa teva. Potser sí. Potser aquell pit-roig es passarà la vida sencera en un espai molt petit. Però potser aquell pit-roig en realitat va néixer a Suècia o Finlàndia, i com que allà els hiverns són una mica més durs que aquí, doncs va venir cap al Mediterrani buscant aliment, bàsicament. Sí? Però potser no. Potser aquell pit-roig en realitat ve d'Àsia Central, volia anar a passar l'hivern en un lloc completament diferent, ha acabat al teu jardí, com podia haver acabat a les Illes Açores, com podia haver acabat a la costa est dels Estats Units, com podia haver acabat a Kènia. I aquell pit-roig, que en teoria s'ha perdut, sí, potser no podrà tornar, potser no haurà anat a un bon lloc, però potser, de cop, descobreix un lloc fantàstic que incita que comenci tota una ruta migratòria nova, que genera un canvi en l'espècie, i encara que tot això no passi, aquell sol pit-roig ja ha obert una possibilitat de futur més pel conjunt de l'espècie. És a dir, la vida no solament és diversa en forma, tenim 10 milions com a mínim d'espècies al planeta diferents, sinó que dins de cada espècie les estratègies també són molt diverses. L'individu existeix, no només en els humans, també en la resta d'espècies existeix l'individu. I aquelles decisions que són semblants però diferents, aquella manera de fer que és semblant però diferent, al final acaba fent un gran complementari. I aquest és realment el futur de l'espècie. Si en lloc de mirar-nos només el pit-roig, si en lloc de mirar només una espècie, obrim una mica el focus, veiem que el pit-roig no està sol, que forma part d'una família d'ocells, que són més d'un centenar d'espècies, amb un munt d'estratègies diferents, i a dins de cada espècie, cada individu amb estratègies també diferents. Sí? Diversitat dins la pròpia diversitat, fins a acabar ocupant el màxim possible d'espais. Perquè el futur no se sap, perquè no està clar que l'any que ve sigui igual que aquest. Sí? I per tant, ja se n'ocupa bé prou la vida de tenir totes les opcions obertes. Nosaltres, quin sentit pot tenir anar tancant opcions per centrar-nos en una única manera de fer, de viure i d'entendre el món? Com pot ser que si el conjunt de la vida juga a tenir moltes opcions, moltes maneres de fer, moltes possibilitats diferents, nosaltres, per voluntat pròpia, com molt bé deies abans, per decisió nostra,
decidim que no, que ens ho fem més petit, més tancat, menys opcions. I aquell que no vulgui aquesta opció té un problema. Té un problema, i a més, potser un problema greu. I ens costa de veure les dues coses. Ens costa de veure, per exemple, amb tot això que has explicat, no? Ens costa de veure, de relacionar-nos amb qualsevol tipus d'ésser viu i valorar aquesta diversitat, aquesta forma de fer, aquestes estratègies diferents dintre de la pròpia espècie, com també ens costa veure que no veure això i dirigir-nos a una única forma de fer té conseqüències que ens porten a problemes molt greus, no? No és qualsevol cosa que... repetirem coses que hem dit fa un moment, no? Que l'agricultura sigui la mateixa, no? El monocultiu sigui una extensió a qualsevol part del planeta. No és qualsevol cosa que les ciutats siguin iguals, no és qualsevol cosa que... La majoria de productes, no? Al final són 7, 8, 10 empreses que es distribueixen. No és qualsevol cosa que jo estigui tan compactadament uniformitzat, no? Una de les altres coses que a mi m'agraden fer és la música, no? I sempre amb la música, doncs, bueno, qui és artista, doncs allò és una altra forma de connectar amb aspectes interessants interns, no? I penso que a la música també podem veure aquest fenomen de forma, malauradament, no? Molt bèstia. En la nostra curta vida ja hem vist allà un procés molt bèstia, no? D'uniformització, que estils musicals sembla que han desaparegut. Evidentment no han desaparegut, no? Però no sonen. No sonen, no? No sonen, ens referim a... Clar, per una banda, si fiquéssim la ràdio, no? Allà, doncs, sonarà el que sonarà, no? Sonaran 2 estils o 3 com a molt. Com a molt. Poder ja són masses, o en realitat sonaran sempre els clàssics, no? De sempre, i després tota aquesta moda que tenim nova, no? Que sabem que és una moda que té 10 o 15 anys i que després serà renovada per la següent moda, no? I que al final, vull dir, queda només una única música que ja s'està escoltant. I encara que fem servir plataformes streaming com YouTube, Spotify i tal, allà en realitat sempre t'estan col·locant una i altra vegada les mateixes recomanacions o la mateixa música d'allò mateix que... La Marina està morena. que ho has d'escoltar sí o sí, no? I diríem, bueno, doncs no passa res, no? Bueno, jo diria que moltes persones, no? Al final tot el que és artístic i el que és creatiu porta la persona a un punt diferent, no? I és important. Quan el sistema sociocultural comença a negar valor artístic, i allò que és artístic en realitat ja no és tan artístic sinó és més econòmic, i l'únic interessant és generar milions d'escoltes perquè allò genera, centralitzem una mica l'economia de la indústria musical cap a un sector determinat, no? Qui té la capacitat et diu el que has d'escoltar, i és evident que tu tens la capacitat de buscar aquell músic africà que t'agrada, o aquell músic australià, o aquell músic i tal, però hòstia, t'ha d'arribar d'alguna forma. Ara és molt difícil que t'arribi, no? Perquè el normal és que tu tinguis allà, en realitat, un embut d'informació, no, la informació correcta és aquesta. I aquesta informació està escollida no amb valors culturals o artístics o amb valors que tinguin que veure amb l'expressió d'allò, sinó que és purament econòmic. Ens hauria de sobtar profundament, no? Que una experiència com això, i diria que ho veuríem en qualsevol de les línies artístiques, no? Una experiència com l'artística queda profundament, simplement vista des d'allò que genera economia. Si no generes economia, no tens espai. I tot està vist des de la mateixa visió de productivitat i eficiència. És a dir, la uniformitat només té sentit des de la productivitat i eficiència econòmica, des de cap altre. És a dir, és molt més senzill fabricar 10.000 còpies iguals d'una cosa que 10 còpies de 1.000 coses. Sí? I per tant, per la simple simplicitat, perquè és fàcil de fer, l'aposta massiva de l'economia
és per l'uniformitat. I com molt bé has dit abans, l'aposta massiva de la nostra societat és l'economia. I aquí perdem coses, no? Si torno a la música, ara la música és això, no? Però si anem endarrere, i s'ha d'anar molt poc endarrere, doncs la música ens ha acompanyat en les diferents feines, la música ens ha acompanyat en les diferents tradicions, festes. La música forma part de la cultura, no? Forma part d'allò que mou diferents aspectes del dia a dia de les persones. No ho tenim, això, ja. No? Ni al camp, ni en qualsevol tipus d'ofici, ni en qualsevol tipus allò no està, simplement no està. Ara tu te fiques uns cascos, no? Llavors, de fet, si vas pel carrer, tothom està amb els cascos escoltant la seva música, que segurament sigui la o similar a la del costat, a la persona que passa pel costat. I llavors hem perdut allò, poder ritualístic, no? Tenien tota la part religiosa, no? Purament ritualística, de trobades cultural de les persones per fer alguna cosa. Hòstia, cantar en grup, allò és una cosa especial, no? I, evidentment, la gent que fa corals, per què? Perquè tenen allò, tenen grups, fan bandes, fan orquestres, per què? Perquè, bueno, connecten amb allò, no? Hi ha un profund respecte cap a allò, perquè el que genera internament és interessant. Bé, jo porto aquí 40 anys en aquest planeta i he vist un canvi bestial amb això, no? I entenc que no és nou, però que ha agafat una dimensió extrema durant els últims temps, no? Mira, jo t'aprofito, faig un parèntesis. Tota l'estona que has estat parlant de música, tenies just aquí sobre nostre, si escolteu l'àudio segur que ho sentiu, un gafarró cantant. Un gafarró, un ocellet, un parent del canari, que no ha parat de cantar en cap moment, mentre... Aquesta també és una altra musicalitat que a nosaltres no ens costa cada cop més apreciar. És a dir, mentre estic xerrant amb tu, sento de fons una merla, sento baix un rossinyol, les orenetes ens passen per sobre, el gafarró de tant en tant va cantant, potser el cruixidell després tornarà a cantar. Sí? És a dir, vaig percebent en el meu entorn un munt d'altres espècies que precisament estan cantant. És natural, és compartit, no només és reproductiu. Mira, ara canta un oriol de fondo. Així sempre, quan estàs xerrant amb ell sobre temes varios. Cosa que encara ho fa més trist. És a dir, amb la música tenim un exemple, com la pèrdua és múltiple, té moltes capes, té moltíssimes capes que ens van portant no a un lloc, no a un espai on estem tranquil·lament, sinó a comprar. No? I a desitjar una cosa que tampoc és ben bé que la vulguem i que allò es converteixi en el tot, no? En lloc d'escoltar els ocells, aprendre a fer música, cantar, expressar dolor, expressar alegria, expressar fatiga. No? I ens anem empobrint. Jo per mi és un empobriment. Jo ho veig com un empobriment terrible. No? Profundament, no? I en parlarem més endavant quan parlem de progrés, no? Aquí ara només deixo com un últim apunt, no? Sobre el tema de la música, no? Veiem molt positivament tot el software que tenim ara relacionat amb la música, no? Que fa que tu, sense tindre ni idea de música, puguis fer música. I diríem, hòstia, que guai, no? Puc fer música sense tenir ni idea de música. És una reflexió que també podem fer, no? És molt curiós que això està bé, sí, vale, però té conseqüències, no? Clar. Té conseqüències. Per què? Perquè bàsicament quan tu t'esforces en aprendre un instrument, les hores que n'hi ha allà al darrere, la quantitat d'hores que sembla que no avancen, és a dir, tot el treball de frustració, paciència, voluntat, esforç, i ja que hi ha al darrere, doncs és molt bonic, no? I fa que quan tu escoltes un instrument, quan tu escoltes un ocell, quan tu escoltes una veu, quan tu escoltes un algo, no? L'apreciació és molt, molt, molt diferent. Avui dia, doncs això, la música simplement és un play de Spotify o un play de YouTube i que suene, no? I està bé, és a dir, no? Tanmateix, té unes conseqüències.
perquè van per dos camins molt diferents. No necessàriament té a veure amb la música, té a veure amb l'economia. I hem agafat aquest petit exemple ara mateix. Sí, en podríem agafar, anar fent, No? Hem anat per aquí, perquè entenem que podem la música... Nosaltres també ens relacionem, segurament molta gent també es relaciona, però hi ha moltíssims exemples sobre això. Què passa quan tu agafes alguna part de la teva cultura, i en lloc de tindre el valor poder tradicional, fico aquí cometes, mica en mica es va dirigint cap a un valor purament econòmic, purament productiu, purament eficient. Passen unes coses. Són les que volem per sempre i per tothom? És la reflexió que volem fer, I en aquest sentit, llavors, ara, per avançar una mica, a mi em sembla que el mecanisme perquè això passi, el que tu deixis de valorar alguna cosa per permetre que això passi, doncs és la falta de respecte, I això, quan parlàvem amb l'Enric, algunes vegades li deia, és que sap què passa? Que Déu ha mort. I ell feia aquesta cara, pobret. Sí, a mi d'entrada no em sembla malament. A mi d'entrada, servidor és ateu, no em sembla malament, però és veritat que ell m'hi ha fet reflexionar molt i crec que tens moltes coses a dir aquí. Clar, perquè la figura de Déu, si anem a qualsevol població que estigui en contacte amb el seu entorn natural, segurament la muntanya que l'envolta sigui un déu o sigui algo respectat, valuós, important, sagrat. Aquell riu també ho serà, segurament els diferents rols que s'ocupen dintre de l'organització de la comunitat també adquireixen alguna importància poder sagrada, poder ritualística, poder... Tot té un tipus de valor sagrat. I això no necessàriament té a veure amb la figura de Déu, i allò de Déu i la figura és molt un constructe del cristianisme dels últims anys que queda a la nostra cultura i té les seves conseqüències també. Però si veiem una cultura que es relaciona molt amb la natura, trobem aquests fenòmens. Respecten profundament el seu entorn, però no només perquè siguin sagrats, sinó perquè se n'adonen que en realitat ells i aquell entorn són la mateixa cosa. Que si aquella muntanya desapareix, ells tindran problemes. Que si aquell riu es mou, em refereixo, canviem el curs, hi haurà problemes. Que si passa alguna cosa al nostre entorn, nosaltres també tindrem problemes. Llavors jo em relaciono amb aquella muntanya, amb aquell arbre, amb aquell animal, amb aquell company-companya, des d'aquí. I quan em relaciono des d'allà, tinc cura del que està passant. M'ho miro, m'ho penso segurament, valoro les conseqüències que poden tindre aquelles accions perquè sé, bé perquè és important o bé perquè si faig alguna cosa allò m'acabarà afectant a mi també, per tant, en realitat és important. M'ho penso dues vegades i això ho hem perdut ara mateix. Molt ràpid, jo he estudiat, continuo estudiant hinduisme, allà per exemple tenim deesses i déus diferents amb diferents àmbits de la vida. Això s'ha d'explicar bé, però perquè entenguem, tenim com arquetips, si voleu. Parlàvem de música fa un moment, a l'hinduisme tenim Sarasvati, que seria com la deessa de la música, entre altres coses, però anem directes pel tema. Jo és que ens podríem imaginar que una persona, si vol d'alguna forma iniciar un mantra o iniciar algo que tingui a veure amb la música, el que fa és connectar amb aquella deïtat, deessa, per respecte a la música, per respecte a la deessa, per respecte a allò que faré, aquella experiència que jo viuré. La música es viurà a través de mi, com que jo ho valoro, respecto, llavors, abans de començar a fer-ho, podem guardar 5 segons de silenci, I un director d'orquestra, cregui o no cregui amb déus o històries, cregui el que cregui, segurament abans de començar un cantant, abans de començar un concert, un guitarrista, bateria, el que sigui, abans de començar segurament també tindrà el seu moment de respecte, de connectar un moment en silenci amb allò que està fent perquè ho valora profundament. I això ho hem perdut. Ho hem perdut profundament. Les intencions són altres. Ja és evident que nosaltres, en el nostre món particular, evidentment aquestes coses les fem, però
l'estructura que decideix el que es fa a nivell socioeconòmic no ens permet en realitat que aquest tipus de pensament tingui valor, tingui pes dintre d'aquest sistema socioeconòmic, no? I no és qualsevol cosa. Jo la sensació és que la sacralitat, entenent la sacralitat com diferent de la religiositat, s'ha perdut. Profundament. Perquè, bàsicament, quan una muntanya és sagrada, no se li pot treure rendiment econòmic. Perquè quan la relació de nosaltres amb la resta d'espècies és sagrada, i ho és, no en pot ser el rendiment econòmic. És a dir, ens hem oblidat de com hem funcionat durant milers d'anys amb una relació de profund respecte i igualtat envers la resta d'espècies amb les que compartim planeta. I sacralitat significaria això, no? Profund respecte i igualtat. No? Correcte. Sí. I a dia d'avui això ja no val res. No val res. De fet, segurament quan anàvem parlant d'aquestes, no, d'aquells que tenen la muntanya com a sagrada, els que tenen el riu com a sagrat, doncs segurament molts heu, bàsicament, ràpidament anat a països llunyans. Potser no heu pensat que el Canigó és una muntanya sagrada, o potser no heu pensat que també és un riu sagrat o Llobregat. Sí? Heu anat a llocs idíl·lics, llunyans... Exòtics. No, no és això, no es tracta d'això. Allò sagrat és el nostre entorn immediat, són els rius i les muntanyes, els boscos, els camps, els prats, les platges, els mars que coneixem i que habitem. I en aquí, com que hem perdut aquesta sacralitat, com que hem perdut aquest respecte, bàsicament el que estem perdent a marxes forçadíssimes és el conjunt d'espècies vives amb els que compartim planeta. Sí? Jo torno a temes de biodiversitat, personalment estic profundament alarmat de quina és la situació actual i de cap on anem en molts pocs anys vista, unes dècades vista, en les properes dècades, no d'aquí a llargs períodes. Cada any, cada 2 anys, es presenta un informe a nivell mundial, que presenta el Fons Mundial per la Fauna, que el que fa és agrupar tots d'estudis de seguiment de fauna arreu del planeta i veure què està passant. Què està passant amb més de 6.000 espècies que estan ben monitoritzades, és a dir, es va fent un seguiment de què passa amb les seves poblacions, de quants individus hi ha, de què els hi està passant. I van començar més o menys als anys 70, som al 2025, l'últim informe, tret fa relativament poc, fa uns mesos, ens deia que des de l'any 70 a dia d'avui, sí? Que són, tristament, 55 anys. Ben poquet, en termes de vida. 55 anys, el conjunt del planeta ha perdut el 75% dels animals que l'habitaven l'any 70. És a dir, de cada 4 animals que es van comptar l'any 70, a dia d'avui en quedava 1. Aquesta disminució massiva de biodiversitat, com hem dit abans, comporta un molt mal funcionament dels ecosistemes i els hàbitats arreu del món. Aquest mal funcionament té unes conseqüències gegants i enormes envers la nostra pròpia vida i aquí no hi ha tecnologia que sigui capaç de corregir això. No va de tecnologia, va de que o bé aprenem a conviure amb aquest conjunt d'espècies o l'espècie que desapareixerà serem nosaltres. Un pot dir, bueno, però a casa nostra, potser Catalunya, que tenim, doncs, fa més anys que parlem d'aquests temes i que tenim tota una sèrie de lleis, d'òrgans, d'administracions, no?, que s'ocupen d'aquest tipus de coses, no?, de la protecció del medi ambient, de la protecció de les espècies, les coses segur que van millor, això segur que són països d'aquests que, pobrets, fan el que poden, però no. Doncs mireu, no. Nosaltres a casa nostra també, més o menys amb la mateixa regularitat, cada 2 anys, surt un informe que en aquest cas el fa l'Observatori del Patrimoni Natural, depenent de la Generalitat, i què ens diu aquest índex? Ens diu que a Catalunya, en 25 anys, hem perdut 1 de cada 4 animals. És a dir, en els últims 25 anys, des que vam entrar a l'euro fins ara,
Hem perdut una de cada 4 papallones, una de cada 4 escarbats, un de cada 4 ocells, un de cada 4 peixos. Sí. És evident que si en 25 anys hem perdut el 25%, la conclusió seria que d'aquí 75 anys més ja estem al 0%. No, perquè no funciona així, l'estadística va diferent, però estem anant amb uns escenaris d'absoluta extinció massiva en les quals nosaltres és absolutament impossible que hi sobrevisquim. I ens hauria de profundament no alarmar, que també, perquè és evident que seria d'alarmar, però normalment quan escoltem aquests números, no, és com que pensem, però això és la vida. Sí. No? És a dir, com una cosa que és externa a nosaltres, no? I, bueno, s'espavilaran, no? I tant, aquests animalets, home. Que no té res a veure amb nosaltres, no? D'això en parlarem més endavant, no? El nostre món artificial ens dificulta veure les implicacions directes que tenen no només sobre la vida, no? Sinó també bueno, sobre la vida, que nosaltres hi formem part, no? És una única cosa de la qual tot és viu i forma part, no? Doncs té conseqüències molt importants. Ens costa veure això degut a aquesta vida tan artificial que tenim. Segurament per això també, i en aquesta comoditat que genera aquesta vida, ens dificulta fer-nos aquest tipus de preguntes com hòstia, llavors hauria de fer alguna cosa perquè la diversitat d'alguna forma es mantingués. És important fer coses així perquè simplement un ecosistema, un hàbitat, si voleu, no? Reduïm a la vall del teu més propera del teu poble, ciutat. És important que ella faci coses perquè allò es mantingui. Bé, allò cadascú ho ha de trobar d'alguna forma, no? La reflexió i allò que li porti a fer les accions que siguin, no? No només des de la diversitat, em sembla que hem estat parlant de tot aquest capítol, no? Hem agafat la música, hem agafat també l'aspecte sagrat, si voleu, des de diferents angles, intentar una mica traslladar la idea de estem fent les coses únicament per acumulació de poder, per acumulació de riquesa econòmica. El PIB no té res a veure amb el nostre benestar. No? I no és una cosa que digui jo està suficientment descrita. O sigui, és evident, no? Penso que no cal avançar massa en el tema. No? Hi ha molts dades, organismes que es dediquen bàsicament a generar informació perquè tota aquesta estructura avanci. I està molt bé, les dades no és que siguin necessàriament errònies, simplement doncs, quan et mires una part del puzzle, una part del pastís, la cosa és limitada. Una primera idea de tot això, no? La diversitat és profundament important, no només en termes biològics, sinó en termes socioculturals, en termes individuals, en qualsevol tipus de, com deia l'Enric, biodiversitat dintre de la diversitat. Allò no és qualsevol cosa, no és només jo vist diferent, considerant per cadascú el que això pugui significar, sinó que com a xarxa, com a sistema viu, com a tal, generar opcions és extremadament necessari i important. Començar a fer les coses simplement, no torno perquè la idea, en realitat, la més important és començar a fer les coses no només perquè em donin calés, sinó per alguna altra cosa. Llavors, segurament el que s'ha de revisar és que no sigui tan important haver de fer les coses per tindre calés. Poder, en realitat, la idea essencial sigui aquesta, que jo no hagi, en realitat, de veure'm obligat sí o sí a participar-hi. I agafant una mica el tema d'avui, no ens en sortirem si tots anem pel mateix camí, exactament igual. És a dir, necessitem obrir una sèrie de camins sociopolítics, culturals, econòmics, tal, que permetin viure diferents dins el mateix territori, conviure models diferents de vida dins el mateix territori, que s'entenguin com a complementaris, que s'entenguin com a diferents, que es respectin com a diferents, sí? Perquè si no resulta pràcticament impossible de veure que els reptes que tenim al davant es solucionin amb una sola solució. Sí, necessitem moltes de diferents, contradictòries, variades,
I aquestes solucions només passaran per recuperar aquesta diversitat humana, natural, a tots els nivells. La diversitat nosaltres entenem que és motor de vida, sí? I per tant la seva pèrdua és una altra cosa. Això significa que si una comunitat o un territori pogués decidir fer en termes generals tota la seva socioeconomia d'una forma determinada i el veí fes un sistema diferent, aquests dos poguessin conviure amb tota tranquil·litat, no? És a dir, és una mica per insistir en que aquesta diversitat dintre la diversitat no és una cosa bonica que ens imaginem al cap, sinó que segurament també sistemes profundament oposats puguin coexistir. I allò només passa si, bueno, no només, però penso que una de les idees claus no és la del respecte que parlàvem fa un moment. La natura ens ensenya molt clar, qualsevol ecosistema està basat en la cooperació entre diferents i contradictoris, absolutament diferents i contradictoris, i no per això no es perd funcionalitat. La vida no es tracta d'aconseguir el millor, es tracta d'aconseguir moltes formes de ser que puguin ser bones o que en el seu moment puguin afrontar els reptes que tinguin al davant, que seran diferents al llarg de milions d'anys. Sí? I per tant, el que és segur, per mi, és que si el principi de diversitat no s'imposa, no aconseguirem sortir-nos-en del que ens ve a sobre. I que si el principi de diversitat no funciona, cap dels temes que ens venen a continuació tampoc seran resolts. Tal qual, tal qual. Llavors no és qualsevol cosa continuar participant en això. No. Déu-n'hi-do, no? Déu-n'hi-do. Ho farem en aquest capítol i en els següents capítols. Ens agradaria deixar-vos alguna recomanació, no? Cadascú de nosaltres. A veure si llibre, pel·lícula, acció, cosa, idea, etc. No? Si et sembla, començo. Per aquest capítol hi ha un llibre que a mi em va agradar força, se'n diu El Tao de la Física, de Fritjof Capra. Penso que ho pronuncio bé, no sé. I ell és un doctor en física. El llibre es va escriure a finals del 90-2000, si no m'equivoco. És un doctor en física i ell és també practicant de filosofia oriental i sembla que ha estat bastant en contacte amb filosofia budista, taoista i hinduista. Llavors el que fa és un paral·lelisme entre idees que es poden trobar a la física actual i idees que es toquen que estan molt presents en tota la pràctica oriental, taoisme, budisme i hinduisme. I penso que és interessant perquè just per aquest exercici, no, de, com dèiem una mica a la introducció, en realitat, quan Enric i jo plantejàvem totes aquestes converses, aquests temes, no, ell i jo venim de punts molt diferents, però ens trobàvem al final arribant al mateix punt. No? Doncs aquest llibre el que planteja són idees com l'àtom, partícula, el temps, el canvi, el silenci, el buit, etc. I des de camins molt diferents, perquè l'experiència és evidentment molt diferent per un practicant de meditació budista que per un físic de partícules, doncs és interessant que allà hi hagin trets comuns i fonamentals. No estic parlant res de moltes coses que es parlen dintre de l'àmbit espiritual i de la física, que té a veure amb la manifestació i té a veure amb moltes coses de viure millor i etc. Hi ha molts llibres d'autoajuda que són bastant desastrosos, sota la meva perspectiva. Només estic parlant d'idees que es toquen al budisme, que també es toquen a la física actual, i es fa un anàlisi que penso que és bastant senzill i interessant. El Tao de la Física. El Tao de la Física, correcte. Molt interessant. Doncs jo us proposo un llibre que es diu, està en castellà, La Sexta Extinción, d'en Richard Leakey, que és un paleoantropòleg d'una nissaga molt llarga de paleoantropòlegs que bàsicament tots coneixeu, encara que no ho sapigueu, i d'en Roger Lewis, que és un biòleg. I, bàsicament, a La Sexta Extinción ens expliquen que sí, estem a les portes d'una gran extinció en massa, quines conseqüències té una gran extinció en massa,
com han sigut les anteriors 5 extincions en massa que ja han passat al nostre planeta, sigui per meteorits, sigui per grans gelades, sigui per grans erupcions volcàniques, per la raó que sigui, i, per mi el més important, perquè, malgrat estiguem a les portes mateix d'aquesta 6a extinció, encara tenim marge perquè no acabi succeint, perquè no sigui així. Sí? Per mi és un llibre molt interessant, no és senzill de trobar, perquè es va editar també ja fa uns anys, però jo encara ho vaig veient i les llibreries el poden trobar, el podeu comprar. La 6a extinció. Molt bon llibre. Alguna cosa més us hi hem de recomanar, de dir? Jo diria que fins aquí per començar. Fins aquí, va. Sí. Que sí? Sembla bé. Tant de bo us hagi agradat una mica de la perspectiva de treball que hem fet. Us esperem pel següent capítol. Següent capítol, el progrés. Quina por. Ahí és Quina nada. por. Moltes gràcies, fins aviat. Gràcies, vagi bé.